Seieu. Sigueu. Benvinguts a la pagada de misteri. Avui, aquí, viureu històries fosques que potser s'haurien d'haver oblidat, il·luminades tan sols pel foc d'aquestes espelmes. No les toqueu si no voleu quedar atrapats i no sortir de la foscor de la nit mai més! Tot perquè dues famílies no s'han entès amb el tot de la seva promesa. El meu pobre fill, mort a mans del seu futur cunyat, el germà de la seva estimada. I tot per una dot que no vas voler acceptar i pensar que ara estarien casats i feliços. Ja t'ho he dit 1000 vegades. Prefereixo veure'l mort aquí que viure tota la vida amb aquella pobrissalla de mossa. No ho diguis, això! Jo dic el que vull, m'has entès? Doncs que sigui l'últim vegada que em contestes, m'has entès? El meu pobre... Calla! Pobre de mi. No he estat jo! Però ningú no em creu. Qui creurà algú que tothom es pensa que és un assassí, eh? Qui el creurà? Ningú no vol la veritat. Si les pedres parlessin, si les pedres parlessin et dirien que callessis, pesat, que ets un pesat. Que si ets aquí per alguna cosa deu ser. El meu pobre fill, tancat per un crim que no ha comès. El penjaran. El penjaran a les forques del Cerdal. Calla! Vull sentir més. Sopem! A tu tant se te'n dona perdre un fill? Esclar que no. Però és el més just. Ells n'han perdut un. Ets tu qui l'ha mort. Calla! I què volies? Perdre la casa? Perdre-ho tot? Desgraciada. Què en farem de tu? Jo l'estimava. Ell m'estimava. M'estimava molt. I no ens han deixat casar. No ens han deixat casar per un dot massa pobre. I no només això. El pare ha mort el noi que jo m'estimava. I ara m'he de veure servint a casa meva. I el meu pobre germà condemnat per un crim que no ha comès. Aquesta serà la meva vida. Vostès no pensen fer res. Pensen deixar que una noia jove com jo es marceixi entre aquestes quatre parets. Ja ho veig. No faran res. Mai ningú fa res. Vaig. Ai, què? Ja han trobat la primera llegenda? Quins temps aquells quan casar-se era més un negoci, un tracte que no un assumpte de mort. Sort que aquestes coses ja no passen i avui dia tots som lliures de poder triar, oi? Veuen tots aquests papers? Els he recollit jo. Parlen de l'Enriqueta Martí. Se n'han escrit novel·les, articles, cançons, fulletons, fins i tot algun poema. I jo ho guardo tot. Què ha passat? Diu que l'han trobada. Aquí. A la Teresina, la meva amiga. La nena de la Remei. Sí. Qui és la Remei? Vull entrar, la vull veure! Que no t'he dit! És a dins? Sí. I què hi feia? Doncs no ho sé. Hi ha la policia. Hi ha la policia? Li han fet mal? Calla! Jo havia quedat aquí. Venia a buscar un ungüent. Doncs no crec que surti. I ara què faré? Em fa falta. Mira com em deixa la pell. Oh, se't veu molt jove. Doncs és pels ungüents de l'Enriqueta. Puc entrar-hi jo? I jo? Calla d'una vegada! Silenci, sisplau. Tinc por! No em mireu! Endavant. Vull anar a casa! Tranquil·la, petita. No et faran cap mal. No els hi volia fer res! Jo no els hi volia fer res! Que no se n'emporten, no vull veure més aquesta senyora.
No t'amoïnis. No han de patir per res! Calla! És horrorós! Ah, fastigós! Cranis infantils! Portarà un nen sobre la taula del menjador! Com podré tornar a confiar en la nostra espècie? De debò! No n'hi ha per tant, de debò que no n'hi ha per tant. Bé que us agraden les meves cremes, oi? Calla d'una vegada! No em toquis, Malxinec! No em toquis! Fora d'aquí, fora! Pobre Enriqueta! M'estava untant una de les seves cremes. Deixa la pell tan fina. A mi, de tant escriure, se m'hi fan durícies. Tothom deia que l'Enriqueta era una bruixa. El que mai no s'ha dit és que hi havia una llarga cua d'homes que pagaven per veure'n la feina que feia. Malxinats! La llegenda de la Rossinyola. Ho senten? No ha tingut mai fills. A qui li canta les cançons? El nen que no tindrà. El nen que va perdre. Ningú no la vol. Pobra Rossinyola. Va, deixem que canti la Rossinyola. No en traurem res d'escoltar-la. Més val que ens n'anem a dormir. La volen veure? Baixin avall, potser la troben. Baixin, baixin. Canta molt bé. Sí, molt. Jo, quan la veig, la trobo ben bonica. No sé per què la va deixar el seu home. Doncs per què no li podia donar cap fill? A mi, encara que no me'n donés, jo la voldria igual. Que estàs enamorat. No estic enamorat. Que estàs enamorat de la Rossinyola. Calla o et trenco la cara! Ui, sí, quina por. Què passa? Què? Ha deixat de cantar! Sí, anem a veure què li ha passat. Ajudeu-nos, baixeu les escales! Ha caigut! Ha caigut! L'hem vist caure des del vals d'allà darrere! Ha saltat! Han vist que saltava! Pobra Rossinyola, jo ja m'havia acostumat als seus cants i ara aquest silenci! El silenci de la tristesa! El silenci d'una altra dona oblidada! I avui, aquest poble és una mica més trist. Però nosaltres cantarem per recordar-la. I tot era no ni no. No ni no li diu sa mare. No ni no n'és patito. No ni no quan volcava. I tot era no ni no. Pobra Rossinyola. Va caure i tot va quedar en silenci. Tothom diu que va saltar, però jo crec que va ser el seu home que la va empènyer. El Malxinat no en tenia prou d'haver-la deixada. Necessitava no sentir-la mai més i la va fer callar. Però no sempre callem. A vegades ens fan deixar aquest món abans d'hora i ens queden molts assumptes pendents i moltes paraules per dir. Llegenda de la veu a la paret. Saben que quan una paret no vol aguantar-se dreta, el millor remei és emparedar-hi un cadàver? Ho dic de debò. Passava per allà i m'ha semblat que em cridava. I qui et cridava? Una veu de qui? De dona que s'amagava
acaba. Això sembla. Potser et volia per... Per què? Ai, ho sabràs. No em creuràs. No et creuré, Si t'ho dic, no em creuràs. Era la paret la que parlava. La paret de dins de casa. No! La mateixa paret. Era la paret la que parlava. Ai, sembla que tu veus massa. Això dic jo. Au. Vinga, és un trago. Sí. D'un temps ençà que sembla boig. Com una cabra. Últimament aquest poble està ple de bojos. Entre aquests, que tot el dia veuen, i l'altre, que tot el dia parla sol, n'estem ben arreglats. A mi em fa por. Algun dia me l'escoltaré. No ho facis, no. Potser no. Millor que no. Per si de cas. El nostre pare està boig! No pot ser! Ha fugit! Correu, correu! Aneu-lo, veu! Marxeu! I no dieu a ningú que heu estat aquí. Vinga, què espereu? Fugiu! Marxeu! Maleït el dia que vaig fer el que vaig fer! Jo només volia pujar aquesta paret recta, sí! Aquesta maleïda paret! I fica una pedra, i fiquen una altra, i no hi havia manera, no hi havia manera que pugés. Llavors, vaig encomanar a Déu Nostre Senyor, sí, li vaig prometre que el pròxim que pugés pel carrer me l'agafava i me l'empedrava a la paret, sí! Tothom ho sap, oi? Que perquè una paret pugi recta, el millor és un cadàver humà! Com vaig veure que pel fons del carrer pujava la desgraciada de la meva dona amb un cistell! Em portava el berenar! Quan la vaig tindre davant meu, la vaig agafar, li vaig apretar la cara i ella només em deia «Cervelló! Cervelló!» La vaig esclafar contra la paret i la vaig empedrar. Una pedra sobre una altra, la meva pobra dona. Deixin-ho sols. Passin o correran la mateixa que ella. Ara ja l'heu vist! Quina sort teniu de no tenir un pare com el nostre! La seva dona a la paret, lamentant-se i mirant de tornar al món dels vius. Però saps què, desgraciat? No podrà tornar! I la va emparedar. Fi! Saben la llegenda del cavaller d'Espinzella? Diuen que el noi es va enamorar perdudament d'una jove noble i bellíssima. Però el pare de la noia, fos per interessos polítics o conspiracions ocultes, va fer matar el seu estimat. Mirin com va anar. Vagin! Deixeu-me tranquil·la. T'agrada? Què? Coi, el mocador de la nena.
Per què el vols? Pel casament? La mare li ha fet la punta. Mira, ha quedat molt bonic. No el portarà pas. I per què no? No n'hi haurà de casament. Que n'ets de passat, eh? Si jo dic que no hi ha casament, no hi ha casament. Clar que n'hi haurà. La meva filla no es casarà mai amb un casòliba. Doncs ho tens clar. I tan clar. L'he mort. Què has fet? Què? L'he ofegat amb les meves pròpies mans i després l'he llançat al pou. I la nena? La nena? La nena ja deu resar, l'he tancada a les carmelites. Què has fet? T'ho juro que ho direm. Tu no diràs res a ningú, desgraciada, si amb aquestes mans cadellades com jo i l'he ofegat i l'he tirat al pou, què et penses que et puc fer amb tu? Passa, desgraciada, i resta amb la camisa que m'ha quedat ben bruta. Si pogués... Tu què has de poder? Què has de fer? Oh! Què he fet? Què he fet? Què he fet? Però s'ho mereixia. S'ho mereixia. Per cert. Per cert. Bona nit, pecadors. Passin. No parla. No diu mai res. Ni menjar. No menjo. Vols una sopeta? No tinc gana. Ai, pobra. Pobre? No en té res de pobra. Que resi si no vol menjar. Això, que resi. No tinc res a resar. Com que no? Descarada! Aquí sempre es pot resar. Aquí sempre s'ha de resar. Doncs jo no vull. I tant que resaràs. I tant que sí. Agenolla tara! Em fa mal. I més que te'n farem. Agafa el rosari. I comença! Què t'has cregut? Que perquè t'hagin matat el teu promès. Pots plantar cara a Déu Nostre Senyor? Mala pècora. Anem, nena, anem. I vostès ja poden marxar. Per allà, passin per allà. Ho senten? Són les psicofonies dels llocs on anava el cavaller Espinzella. Àvia, què són psicofonies? Les veus dels esperits. Els llocs on anava el cavaller Espinzella amb la seva estimada abans de morir és allà on se senten. Ah, per això. Ella, al convent, i ell lamentant-se, escolti. En fi, coneixen la llegenda del Panna? Segur que sí. Miri, el Panna va ser el bandoler més sanguinari que hi ha hagut en aquest poble. Però jo em pregunto, què se'n va fer de la seva mare? Sí, què se'n va fer de la seva pobra mare després de que el seu fill li mossegués la galta abans de morir? Ara ho sabran. Tirin, tirin. Apropeu-vos. Vull veure els vostres peus. Sou uns pecadors disfressats d'hipocresia. Passeu. Has vist? De qui és? Del Panna! Ai, em fas por. És que el Panna era un bandoler molt dolent. Nens, vinga cap a casa, que és molt tard. Mare, qui era el Panna? Era un bandoler molt dolent. Tu no li facis por a la teva germana, vinga cap a casa, home. Sí! Ja! Era un bandoler molt dolent. Jo era el Panna. I ara? Ara només en sóc un tros. Un tros de panna. Però sóc la part més important. La que guarda aquest cervellet que em va fer pensar totes les malifetes. Però un bon dia em vaig confiar i em vaig deixar atrapar. Però el temps que he viscut en llibertat, l'he viscut com jo he volgut. I això ara tothom ho pot dir, oi que no?
I ara mireu-me com em tenen aquí exposat per escarni de tothom. I es veu que no en tenen prou amb mi, sinó que també volen escarnir a la meva mama! Vagin a veure si la poden ajudar! Amagat al castell. Allà sí, l'han amagat al castell. Està allà dalt. La mare del Panna l'han acollit aquests maleïts monjos. Aquests maleïts monjos que fa més de 200 anys que ens fan la vida impossible, robant-nos tot el poc que tenim, anant-nos escanyant i escanyant de mica en mica. I ara s'atreveixen a acollir la mare d'aquest assassí? De l'assassí que ha matat a les nostres àvies. De l'home que ha volgut violar totes les dones d'aquest poble. Una cosa. Pugem al castell. Sí, pugem. Hi hem d'anar. Hi hem d'anar, Hem de cremar el castell! Sí, hem de cremar el castell. Hem de fer fora aquesta bagassa del poble. Sí, anem. Va, pugem al castell! Anem, feu-nos! La Endavant! darrera cosa que hagin fet per taus Sense por! Anem! Feu-nos! Cap aquí dalt! Som-hi! Pugem! Anem cap al castell. Anem. Cap aquí dalt. Anem a buscar més foc, ara venim. On aneu, quiets. Tranquils. Sabeu el que voleu. Voleu veure la mare del Panna. Tot al seu moment. Ara us demano un moment de recolliment i oració. Preguem. Seguiu. Passeu àgilment per aquí. No ha estat fàcil el que aquest poble nostre ha hagut de viure darrerament. El Panna era un monstre sanguinari. Heu de saber que tenim l'obligació com a comunitat d'acollir qualsevol ovella esgarriada que ens demani socors. No coneixeu la paraula del bon samarità? No escolteu la paraula de Déu cada diumenge? Què ens diu Nostre Senyor? Déu Nostre Senyor vol que protegim el feble. I si aquesta pobra dona ha comès el pecat de portar al món el diable en persona, es mereix l'acolliment i es mereix el perdó. Si voleu, faré sortir la mare del Panna. Ella m'ho va demanar. Ella volia parlar amb vosaltres, però jo li vaig dir que si no veníeu calmats, millor que no sortís. Així que, sisplau, una mica de calma. Què voleu de mi? Ja teniu el meu fill. Què més voleu? No en teniu prou amb la meva pena? No en teniu prou en veure com m'he hagut d'amagar, sense ni tan sols poder plorar qui és sang de la meva sang? No us sembla prou haver de lluir aquesta ferida que em va fer el dia just abans de morir? Creia que em volia fer un petó. Creia que es volia acomiadar i expiar la seva culpa. Però en comptes d'això, va clavar-me les seves dents corcades i ara em sembla que tinc la cara plena de cucs. Digueu-me, què més voleu? Voleu les meves mans? Voleu el meu cos? Voleu esquarterar-me, és això? Separar-me el cap i portar-lo al fillol com heu fet amb l'home que un dia vaig dur al ventre. Voleu torturar-me? No em cal. Ja us ho dic.
Ja prou que m'he torturat durant tots aquests anys. Des del dia que vaig saber que el meu fill duia la llavor del mal. Des del moment que vaig ser conscient que la maledicció s'havia apoderat d'ell. El meu fill era un lladre. Era un bergant. Un assassí. Voleu que us demani perdó per no haver-lo sabut educar cristianament? Ja ho he fet moltes vegades. El dia que va anar a robar aquells préssecs a la vinya del pagès, li vaig omplir la cara de mans. El vaig atominyar tan fort que em va prometre que no ho faria, però no va servir de res. Quan va començar a créixer, quan li sortia una mica de pèl sota el llavi, va marxar i no el vam tornar a veure mai més. De tant en tant passava per casa i ens robava tot allò que teníem per comprar una miqueta de pa. Ens va fer passar molta gana al meu fill. A mi, jo que sóc la seva mare. He demanat perdó. He plorat la vella de cal menja palla. He suplicat 1000 vegades que hagués estat jo qui m'hagués penjat dels clamastres del foc en comptes d'ella. He demanat perdó a les dones que va ultratjar. Per sort va marxar sense deixar cap que se n'hi assemblés. Perquè si això hagués estat així, us asseguro que jo hagués estat la primera que l'hagués ofegat a la fou, en el moment en què hagués nascut. El Panna és mort. Ja està. Ha tingut el final que es mereix. Què més voleu de mi? He cremat tots els meus records. He cremat el paper del judici. Us demano perdó per haver portat al món un mal nascut. Ja està. Ja estic més tranquil·la. Agafeu-me si voleu. Lligueu-me. I si creieu que sóc una bruixa, cremeu-me.